La mirada tàctil i l'evolució de l'espai històric de la Seu d'Ègara. Us donem la benvinguda a la Seu d'Ègara, un conjunt excepcional del patrimoni històric i artístic català. La Seu d'Ègara es troba en una planura elevada situada entre el torrent de Vallparadís o de les Bruixes i el de Santa Maria. La seva localització, estratègica i privilegiada, juntament amb les bones condicions de l'emplaçament, riquesa d'aigua, vegetació i fauna, va afavorir el poblament i l'existència d'assentaments estables des de la prehistòria. Les excavacions arqueològiques han constatat una primera ocupació humana en el Neolític final entre el 2500 abans de Crist i el 1800 abans de Crist. A partir del segle IV abans de Crist, es constata la presència d'un poblat ibèric estable en aquesta zona. El geògraf alexandrí Claudi Ptolomeu, basant-se en fonts antigues, cita el topònim d'Egosa en l'obra Geografia. Cap al segle II abans de Crist s'inicia el procés de romanització, que culmina, sota el mandat de l'emperador romà Flavi Vespasià, amb la creació del municipi Flavi d'Ègara. Els principals testimonis arqueològics conservats són nombroses sitges, pous, forns, dipòsits, murs de construccions i una gran piscina de l'impluvi d'una casa romana situada al sud del recinte. A partir del segle IV després de Crist es produeix una profunda transformació de l'espai romà en cristià. Es construeix una primera basílica que va ser ampliada i reformada fins al segle V. La creació del bisbat d'Ègara per part del bisbe Nundinari de Barcelona pels volts a l'any 450 suposa la modificació més important del conjunt i l'inici de l'etapa de major esplendor. La designació d'Ègara com a seu episcopal comporta una nova configuració constructiva. Al sud es construeixen noves dependències i espais destinats a la residència del bisbe, així com una capella particular dedicada als sants Just i Pastor. A l'espai on s'alçava la primera basílica cristiana s'edifica la catedral de Santa Maria. I, una mica més al nord, l'església funerària de Sant Miquel, comunicada per una porta i un passadís individualitzat. Al nord del recinte es construeix l'església parroquial, l'actual església de Sant Pere. L'arquitectura i la decoració pictòrica dels edificis episcopals de Santa Maria, Sant Miquel i Sant Pere d'aquest període fan únic i excepcional aquest conjunt dins el patrimoni europeu. Amb les invasions musulmanes a partir de l'any 711, l'estructura dels bisbats es desmembra. Malgrat la seva restauració per part dels carolingis a la marca hispànica al segle IX, Ègara no va recuperar mai l'episcopalitat. El conjunt experimenta una revifalla artística en el segle XII. En aquest moment es construeixen les naus romàniques de Santa Maria i Sant Pere, afegides als absis dels edificis episcopals. El 2 de gener del 1112, el bisbe de Barcelona, Ramon Guillem, consagrà solemnament la nova església de Santa Maria. Un any i mig més tard, una comunitat agustiniana de l'Orde de Sant Ruf d'Avinyó s'instal·la. Durant el període gòtic no es produeix cap transformació arquitectònica. Destaquen les pintures murals de l'absis de Santa Maria, avui arrencades i conservades al Museu de Terrassa, les del mur nord de Sant Pere, així com una imatge de talla de fusta de la Mare de Déu, i els retaules del segle XV, el Major de Sant Pere, de Lluís Borrassà, el de Sant Miquel, de Jaume Cirera i Guillem Talarn, i el dels Sants Abdó i Sanen, de Jaume Huguet. De l'època moderna es conserven elements singulars com el retaule major de Santa Maria i el de la Mare de Déu del Roser.
També destaca l'arquitectura del retaule barroc i la capella de Sant Valentí, construïda a la segona meitat del segle XVII.